I no n'hi ha res més? Sí. Tots molt respectes a la persona que es contraprèn o va prescriure, però sí que m'agradaria matisar coses importants que es van dir en el ple. Preses de la pàgina 8. Agrairía que constara lo que va a decir el regidor Elio Cabañas. Os habéis puesto un salario sin decir cuántas horas vais a dedicar al cargo y lo que nosotros cobramos también lo habéis decidido vosotros. Lo que van a cobrar son temas de lo que habéis decidido vosotros. ¿Cuánto es eso? ¿A dónde? Eso ficará ahí. Eso es un... Antes de la intervención del señor alcalde, Elio también le contesta al señor Ferriz. Díganme eso, que os habéis puesto un salario sin decir cuántas horas vais a dedicar al cargo y lo que nosotros cobramos también lo habéis decidido vosotros. Después sí que después en la página 11 este apartado hablaba del año santo jubilar, no jubileo, es un chico de camino. Jubilar. No sé, ahora siempre de forma distinta, bueno, eso es una. Y después sí que una diferencia que tenía entre parlar en valencià y castellà, que es a lo mejor la traducción, no es dir para la cera de la ermita, sino para la acera de la ermita. Está así. Es simplemente añadir una. Y en ese mateix párrafo, que vais donar les quantitats de 30.000, 30.000 i 500, també m'agradaria que constara que vau deixar clar també que la Dolorosa també es va restaurar en més de 5.000 euros. També ho vaig dir al mateix punt. La imatge de la Dolorosa. Bé, llevat de... Después, la regidora Ana Alcaraz, en la pàgina 17, en el mateix punt que va matisar que les mares que no treballen no recibeixen ninguna prestació de l'Estat, també va dir que les mares que treballen recibeixen 100 euros de l'Estat i 110 euros per les mares que no treballen són molts diners. Sí. Són xicotetes matisacions que es van dir, no estic inventant de res, i que agrairia que constara. ¿Y algo más? Sí, en la pàgina de 9 vaig parlar del passat, no que se presenta aquí una moción, se presentó aquí una moción. Y bueno, ya lo aquí tampoco lo tenemos importancia. Simplemente en ese matizar un poco el sentido. Com és habitual, realment, llevat de les matisacions de literatura que no tenen massa importància i que no afecten, evidentment, als acords. Correcte. Això no afecta als acords, d'acord? Sí que és que quan ja ho hem comentat en moltes ocasions, ara el que se tractarà és, a banda de que s'hagi dit alguna que no s'hagi ficat, que en l'essència sí que se fica, se tractarà de sometre a votació, en l'acte. Jo sí que rectificaré, evidentment, en l'acte, les conclusions verbals, presentó com presenta, però en el tema que va comentar ell, el que va comentar la regidora, està sintetitzat el que és l'opinió. Salvo que hi hagi alguna concret que afecte a l'acord, en principi proposaré continuar l'acte amb el que s'ha dit. De totes maneres, la proposició. Sí, m'agradaria dir una cosa, que a mi no m'agrada el lloc que vaig quedar en la sessió, perquè vaig dir que això no ficava la llei, i en els punts d'estirar com estava el senyor secretari, que el que jo estava dient era una cosa que estava en l'article que ficava la llei, i vaig dir que la interpretació i em deia que això ficava la llei. I així anava a quedar. Era una interpretació que feia el secretari de la llei perquè era una donada de comptes. Està parlant en l'acte anterior de l'aprovació de donar de comptes del regidor present. Va ser un error del secretari. No, no és un error del secretari. Jo no ha dit que sigui un error del secretari. Ha dit que és una interpretació del secretari de la llei.
de la redacció, perquè no n'hi havia que prendre ninguna cosa, n'hi havia que donar compte. El secretari té la llibertat que té de l'acte, igual que el jutge de les sentències, una data com que nosaltres. O sigui, jo no dic que hi ha un error en l'acte. El que estic dient és que això era una interpretació i a mi se va en el pleno que això ficava a la llei. La de corregir. Que era una interpretació de la redacció de l'acte del secretari. Ho acaba de dir a tot el comerç. Bé, va dels errors tipogràfics que poden haver, conforme ja hem repetit en diverses ocasions, l'equip que s'encarrega de l'organització, realitzat pel secretari de l'acte anterior, evidentment la proposta és que passi a votació. Vots a favor de l'acte anterior? Gràcies, senyor alcalde. Se m'ha oblidat excusar al regidor del Partit Popular, Juan José Alcaraz, que està de vacacions. No sé si l'alcalde és conscient que el Partit Popular va presentar un escrit en el registre d'entrar, diguem que durant el mes d'agost, com és un mes inhàbil, que algun regidor faltaria per si convocava algun acte. Entonces, que quede constància. La excusa de l'assistència. S'agraeix l'escrit i s'agraeix també l'assistència de les persones que tant en vacances com les que estem treballant encara dediquem i mostrem el nostre respecte també a aquestes persones, evidentment. Passem al punt 2, que és l'aclariment i ratificació de l'aprovació de retribucions i indemnitzacions que corresponga als membres de la corporació. I en aquest sentit, conforme es va repetir, es va dir en el plenari anterior, i perquè quede ben clar, el sou dels regidors que estaran alliberats conforme en la passada elecció es va plantejar en moltes ocasions, serà de 350 euros bruts, en una dedicació mínima de 10 hores a la setmana. Qualsevol regidor, qualsevol persona que hagi sigut regidora, sap de sobre que un regidor o una regidora fa més de 10 hores a la setmana, que evidentment en net se li queden 320 euros, és a dir, que tampoc és ninguna gran retribució respecte a res. I després, en quant al salari de l'alcalde, de l'alcaldia, conforme es va dir per part de meva mateixa en el plenari anterior, la retribució líquida que es recibeix en net era de 2,3 voltes el salari mínim interprofessional i vaig repetir en net, que són 1.491,78 i en brut són 27.625,40. És a dir, ahir evidentment està aplicat l'IRPF, la Seguretat Social, que és el que s'ha comentat en algunes ocasions o en alguns mitjans al respecte. En la legislatura anterior ja es va criticar que no se fera, que les retribucions se feien de forma diferent. Entonces, ja ho hem dit moltes vegades, no pot criticar-se una cosa i la contrària, per tant, això mateix hem fet les coses conforme pensàvem que podrien ser més correctes i aquesta línia és la que considerem que hem de treballar entre totes elles. Bueno, les 10 hores que treballa cada consulta cada setmana, suposo que s'adeixin o no s'adeixin. Lo que sí que debo de saber en esta corporación es con un acuerdo que estaba la mitad de la mitad que digo es que tiene que fijar cuántas horas de dedicación mínima que necesitan los consultores. Per una altra banda, no podem referenciar el salari mínim interprofessional a la zona de l'alcalde si el diu en termes numèrics, ja que estem comparant creïlles per segles. Perquè una cosa és terminos és salari brut i una cosa és salari net. I el que va fer el senyor alcalde va dir 2,3 voltes el salari mínim interprofessional i el salari mínim interprofessional està en salari brut. 2,3 voltes el salari mínim interprofessional són 1.491 euros bruts, no nets. Però que vostè al final va cobrar va ser 3,1 voltes el salari mínim interprofessional.
I això té que quedar clar i té que quedar constància d'això. I si no, no haver referenciat el salari al salari interprofessional. I, bueno, dit això, el que se fa aquesta modificació entenc que serà el recurs de reposició que vam fer nosaltres en la quota ordinària que vam tenir nosaltres. No és una cosa d'obra de l'Espírit Sant, entenc que això és una reflexió que m'ha fet fer nosaltres. Jo m'agradaria deixar-li clar al senyor Cabanes que les creences religioses cadascú pot tindre les seues i que no tenen per què vincular-se directament amb el que passa o no passa en un plenari. Conforme diu el punt de l'ordre del dia, aclariment i ratificació de l'aprovació de retribucions i indemnitzacions que corresponguen als membres de la corporació. La comparació que jo mateix ja vaig fer al respecte del que cobraria en net, és la que vaig fer i vaig repetir constantment que era la retribució en net. Jo en cap moment vaig parlar de que aquesta retribució anava a ser en brut i res de res. No pot comparar vostè el salari mínim interprofessional en creïlles o en cebes, en tot cas seria en creïlles pelades o sense pelar si vostè vol, però bé, no entrarem a més discussions al respecte. De totes formes, en la línia de la transparència que vostès també han demanat i que jo des del primer moment em vaig comprometre i ja els vaig dir en la modificació de crèdit en el passat plenari que vaig ser jo mateix el que vaig demanar al servei de comunicació que passara a la nota de premsa la informació al respecte del que anava a cobrar cadascú a la premsa i es va enviar des de l'Ajuntament i es va enviar clarament en els mateixos termes que es va enviar. És fals totalment que l'alcalde va cobrar 36.360 no sé quants euros i estic dient-ho ara. I per tant, conforme estic dient, no és correcte que en la legislatura anterior es criticara el que no se pagava la seguretat social per la indemnització que fins ara s'havia estat portant per aquest Ajuntament i per tant no és correcte agarrar-se a res més. Sí que és de veres que també, si anem en termes nets, el líquid realment que va percibir el senyor alcalde no arriba a 21.000 euros en net, també, i són 27.625 en 40 el que es queda en brut. De totes formes, torno a repetir que és una aclaració al respecte. Jo entenc que el Partit Popular pugui estar enguany més efusiu, és molt bé, cadascú és lliure de fer el que considere. Recordo perfectament el plenari de fa 4 anys quan es va aprovar les retribucions de la corporació anterior, on es va parlar de la retribució de l'alcalde anterior i es va parlar, evidentment, en net també, perquè si no no ho va fer aquesta legislatura, i per aquesta manera es va parlar. Però jo dic que no passa res, jo no tinc cap problema en dir que la retribució comptant el salari, l'IRPF que se li paga a cada treballador o cada treballadora en base a les seues condicions personals és de 27.625 en 40. Li puc dir també que en cap cas supera els 40.000 euros que es marquen per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i això tampoc passa res en què comente que evidentment un mestre cobra més de lo que cobra l'alcalde actual del Pont de la Figuera i que les retribucions poden comparar amb qualsevol retribució de qualsevol altre organisme sense ningú problema. M'agradaria fer una aclaració de les 36.000 euros. Jo crec que això és una nova interpretació que va fer el periòdic, perquè nosaltres mai hem dit que vostè cobra 36.000 euros. Jo vull que ho sàpiga, per pregunto López també, els periodistes també tenen el que volen. I nosaltres això no ho mantenim. Sí que és de veres que 36.000 i pico, que tampoc puguem saber una cosa perquè no acabe de l'any, això és el cost de l'alcalde a l'Ajuntament, però mai han dit nosaltres que això se va a salari. No vull que quede clar, digue el periòdic el que vull. És que el que és, ¿vale? Després, si vostè... Jo l'únic que li dic és que si volia haver referenciat el seu salari, el salari interprofessional, tenia que haver mirat el comunal. En quant al que vostè diu de mestre, jo no sé el que cobren els mestres, però no crec que cobren molt més els mestres que vostè, cosa que siga, no sé, 1.000 euros, 30, 50 al mes,
debat si ho expliquem. Sí. Bon dia. Sí, el roig. Sí? Sentiu? Ara sí. Val. Jo no sé a el que esteu jugant, buscant que si es cobra d'una manera si es cobra de l'altra, la quantitat que es cobra encara si justifica o no. Tots sabeu massa bé que les hores de dedicació del senyor alcalde al voltant igual tindria que cobrar molt més del que està cobrant. Nosaltres en la nostra línia volem ser transparent i per això està, diguem, el que cobra el senyor alcalde i el que cobren els regidors i més que justificat està. Podeu preguntar a qualsevol funcionari de l'Ajuntament la dedicació que nosaltres dediquem directament així. Que pot ser que potser triplicara el que nosaltres estem cobrant al mes. Jo sols posar-me com a exemple, i crec que els meus companys són igual o més, jo vos diria que en el mes de juliol m'ha preocupat apuntar-me les hores de dedicació i triplica el salari que tindria que fer. Això és dedicació directa. Després, sense oblidar la dedicació que cada un en la seva regidoria fem a l'exterior. Així que estem fent-ho el més transparent i el que bé ha dit i molt bé ha dit el senyor alcalde, estem rectificant el que millor alguna vegada o altra volta millor ens hem enganyat. I crec jo que pegar-li més voltes així, on hi ha altres assumptes més importants, crec que no sé quina és la intenció que porteu, però no veig bé el camí que porteu. Si me deixa contestar les coses. El camí simplement és que es posen les coses en la legalitat i com se tenen que fer. Estic segur que si nosaltres només teníem nosaltres dedicarem més de 6 hores setmanals i possiblement un mes que igual no es dedico perquè si més però que si regidories igual no tenéis a feina però igual n'hi ha més que et dupliqueu i quan hi ha cestes tu et passaràs del baremo o l'únic és que què té que costar l'acord de 10 hores setmanals què té que costar per un tràmit legal si no i té que estar les comissions de fer l'acord amb altres comunitats després els salaris tal com marca la llei se tenen que pactar en brut no se poden pactar en net també marca la llei entonces és el que estem fent que s'ajuste l'acord de la legalitat pues el net és un acord que decidim nosaltres i inclús si haver-ho ficat que la dedicació mínima era una hora a la setmana no igual, al final nosaltres ho podríem fer però si és de veres es té que ajustar l'acord de la legalitat i ja està és l'únic, el rotllo ve per la legalitat i que és un formalisme i una part burocràtica però és per legalitat i nosaltres no podem veure Pues anem a anar acabant. Inicia per al·lusió, senyor alcalde. No l'han al·ludit, senyora Penades, no l'han al·ludit. Pues vostè té que anar deixant-se de sentir tan al·ludida perquè ningú ha fet referència a vostè. No m'interessa el que vaig a dir, senyor alcalde. No, mira, a mi m'interessa que les coses, que l'Ajuntament funcioni i a vostè li interessa que l'Ajuntament es paralitzi. Així que com vostè no s'ha sentit al·ludida, anem a continuar al respecte. Simplement, en la línia de transparència en la que tots hem treballat, jo també m'agradaria dir que la nòmina del senyor alcalde està penjada en la pàgina web de l'Ajuntament. La companyia de salut del senyor alcalde està penjada des del mateix moment en què es va fer. Pot entrar vostè mateixa des d'internet, pot entrar i comprovar la nòmina del senyor alcalde. Ja dic que és una aclaració per les confusions que per part del Partit Popular s'han fet. És una ratificació precisament de l'acord que s'havia fet, per deixar-ho tot ben clar, i crec que no té res més a dir-se, així que passem a votació de la ratificació. Vots a favor? Vots en contra? Passem al punt següent, mocions. En el tema de desacords, per la mateixa via, perquè si no anem a estar tota la legislatura per favor. Si hi ha algú concretament que cada un dels regidors, per favor, senyors regidors, cada un dels regidors, tingueu en compte que el plenari, escucha, n'hi ha prou difusió del plenari a l'hora de que la ciutadania pugui veure el que se considera, perquè cada part dels regidors així present podríem dir. Per part del secretari vaig a sintetitzar en la mesura de lo que la llei me permetís, és
actes del pleno. És a dir, que si alguna puntualització que s'hagi dit en aquest pleno, algun regidor vol que costi, li agradaria que li passara a la secretaria. Si no, a partir d'ara va ser prou més escruto, perquè el que anem a ajustar és el que s'ha fet. Gràcies. Passem a la primera moció, que és la de registre d'entrada 1938. Té la paraula el Partit Popular. Sí, es cambiarla. Pues en el acuerdo, en la primera, ¿Es una fase nueva? pues en vez de que pase la fase de participación pública, es una fase de posicionamiento público. No, es eso. En vez de participación pública, es posicionamiento público. El primer acuerdo implica participación pública y exposicionamiento público. En vez de la fase es a la exposición o a la fase A la fase de exposición pública. El Ayuntamiento de Lojón de la Figuera, en sesión ordinaria, celebrada el 2 de octubre de 2014, aprobó y acordó someter a información pública con el voto en el voto del Partido Popular los documentos correspondientes a la versión preliminar de los planes generales temporales de Madrid. Posteriormente, en el diario oficial de la Comunidad Valenciana, número 7395 de 4 de enero de 2014, se solicitó el edicto para cumplimiento a las previsiones del artículo 53 de la ley 5/2014 de 25 de julio del año. Seguidamente se reiteraron las manifestaciones de las alcaldes como la Figuera, que se unió su compromiso. Dejando clara postura de que el plan general se aprobó en sesión plenaria por mayoría con el voto